La placeta és petita, solitària. Sembla com si els déus l'haguessin castigat per algun pecat comès. Quan varen repartir els arbres, a ella no li va tocar cap. Les parets brutes i els bancs insuficients. Però quan hi passo, penso que no sempre ha estat així, que també ella ha estat jove i bonica. També ella ha tingut arbres que després ningú no s'han recordat de regar. També ha estat visitada per nens que la feien sentir estimada, nens que jugaven i reien i que ara són grans i que quan passen pel seu costat ni se n'en recorden de mirar-la, aquesta placeta, sola, bruta i abandonada. Jo me l'estimo. Aurora Benet.